Hola, benvinguts a la visita virtual del sucre. Aquí trobarem les nostres estimades tortugues del jardinet. Ara entrarem a l'escola i aquí al rebedor veureu dos butaques que al llarg de l'any estan ocupades per la castanyera, el carnestoltes, les paradetes de Sant Jordi. Aquí a la dreta trobem el despatx de la directora i una mica més endavant el despatx de l'educadora de reforç, on també farem les entrevistes amb les famílies més endavant. Davant del despatx hi ha el dormitori. Aquí dormen els nens més grans de l'escola i també els pollets, que són mitjanets, tenen entre 1 i 2 anys. Totes les classes es comuniquen, per tant ara passem aquí a la classe dels pollets, que ja et dic que són nens de 1 a 2 anys i tenen la classe distribuïda per racons de joc on es relacionen, experimenten, descobreixen, aprenen, van creixent. Aquesta és la classe dels gats, nens de 2 a 3 anys, també distribuïda per racons. Aquí hi ha el canviador, totes les classes tenen un canviador al costat de la classe i fa molta gràcia perquè els vàters aquests són molt petits i tothom quan els veu els hi fa molta gràcia. Aquí la classe de les oques, hem muntat una taula perquè veieu com dinen els nostres nens cada dia. Sortim al pati, totes les classes comuniquen amb el pati directament, i al pati hi ha molts elements de joc a part dels que posem cada dia. Cada dia canviem bicicletes, galledes, pales. Hem entrat i anem a la sala gran, on juguem els dies que no podem sortir al pati i fem psico. Aquesta és la cuina. La cuina on la nostra cuinera ens fa uns menús estupendos. Ara hem anat al menjador dels més petits de l'escola, dels nadons, quan ja no prenen biberó, i dels nens i les nenes de la classe dels peixets, que ara anirem a veure. Tenen la seva pròpia sala de psico, un canviador molt gran, on tenen les seves cosetes personals. I els nadons, al principi, quan no caminen, estan en aquesta zona de la colxoneta amb totes les joguines molt a prop. Són uns privilegiats perquè després tenen molts espais per poder anar quan ja gategen i caminen. Aquesta és la classe dels peixos. Són nens de 1 a 2 anys petits. Alguns encara no caminen quan entren a l'escola. També són uns privilegiats, també tenen molts espais per descobrir. I aquesta és la classe, la sala on fan experimentació, tenen algun racó de joc simbòlic. I aquest és el dormitori dels petits, que jo li dic que és una suite perquè és molt gran i és molt maco. També una sala de psico especial pels peixets. Les dues classes tenen sortida directa a l'altre pati. Tenim dos patis, un pels petits i un pels grans. I llavors aquest pati té una zona més tova perquè no es facin mal quan no caminen i una zona de sorra quan ja caminen i fa més bon temps. Aquest és el passadís que uneix les dues ales de l'escola, l'ala dels grans i l'ala dels petits, que acaba amb una petita biblioteca.